Buen día, señorías. ¿Vas a llegirlos el principio de la exposición de motivos de esta modificación legislativa que hem presentat perquè, per a que posar-los a tots en situació? És un, bastant senzill el que anem a fer, però és ho llegisc. La llei 11/1994 de 27 de desembre de la Generalitat d'Espais Naturals Protegits de la Comunitat Valenciana establia en la seva definició d'altres àrees de protecció al capítol 3, article 15.1, deia el següent: són zones humides als efectes de la present llei, els marenys, marjals, torberes o aigües rases, ja siguen permanents o temporals, d'aigües estancades o corrents, dolces, salobres o salines, naturals o artificials. Posteriorment, es va afegir la modificació a la llei amb l'aprovació de la llei 5/2013 de 23 de desembre de mesures fiscals de gestió administrativa i financera i d'organització de la Generalitat. I llavors aquest paràgraf quedava així: són zones humides als efectes de la present llei, els marenys, marjals, torberes o aigües rases, ja siguin permanents o temporals, d'aigües estancades o corrents, dolces, salobres o salines, naturals o artificials, degudament catalogades. Així, diu, amb aquesta modificació que va introduir el Partit Popular, queden desprotegides les zones humides que el catàleg de zones humides no cataloga. Per tant, queden a l'abast de l'urbanisme i de l'edificació. Cal dir, a més, que el que estem fent també és adaptar la normativa valenciana, la normativa estatal i a la jurisprudència, perquè n'hi ha diferents sentències del Tribunal Suprem i del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, on es sentencia que s'han de protegir totes les zones humides, estiguen catalogades o no en ordenacions com el catàleg de zones humides de la Comunitat Valenciana. En aquest cas hi ha dues sentències, una sentència del Tribunal Suprem referit a la zona humida de zona de Santiago de Benicàssim i una altra del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana referida a la marjal de Nules Castelló, que sentencien el que acabo de dir. Val a dir que aquesta modificació que va introduir el Partit Popular a la llei d'espais naturals, el que ens diu ben clarament és que durant molts anys s'ha legislat al País Valencià per afavorir l'especulació urbanística, per afavorir l'ambició salvatge d'alguns i per anar en contra del medi ambient i d'una ordenació racional del territori. Aquesta modificació legal l'hem feta per un prec, per uns quants precs que ens han fet diferents col·lectius en defensa del territori de la nostra geografia, que pensaven que si fem aquesta modificació els seria molt més fàcil poder protegir aquelles zones que avui en dia encara estan sota amenaça de que els facin un pall o qualsevol altra barbaritat. En aquest cas, la zona humida que està sota aquesta amenaça és la del Saladar, de Xàbia, i és la gent que està defensant el territori a Xàbia i a la Marina Alta que ens ha fet este prec d'introduir aquesta modificació. Parlava que estem en un marc legal fet a mida per a un model urbanístic que està totalment desfasat, un model de cartó pedra que ha caigut, que se n'ha vingut avall, que ens ha mostrat al món com un país corrupte i sense trellat, però aquest model ja no dona per a més. Aquest model, com saben vostès, i es va demostrar políticament a les últimes eleccions autonòmiques que va haver, ja s'ha derrumbat tant a nivell econòmic com també, i el que és més important, dins de la mentalitat de les persones. I el que és important és que des d'aquesta cambra i des d'aquest govern comencem a legislar per un nou model econòmic i de relació amb el territori i amb el medi ambient. Des de que es va fer la LRAU, la LUF, la LOTUP i fins i tot aquesta, com estem parlant ara, la llei d'espais naturals, estan fetes totes aquestes lleis fetes per a afiançar el model urbanístic de l'especulació, de l'ambició salvatge, de la nul·la racionalitat a l'hora de pensar el territori. I si realment volem escoltar a la societat,
volem ser conseqüents en el moment en el que estem, des d'aquesta cambra i d'aquest govern haurem de començar a legislar, a modificar algunes lleis com aquesta que estem parlant, però encara ser molt més valents, perquè això simplement és començar. Haurem d'agarrar el bou per les banyes i començar a parlar què volem fer amb la LOTUP, perquè és important tindre unes lleis territorials que valen un nou model econòmic. Res més, no n'hi ha pa més. Simplement es tracta d'eliminar la coletilla que va fer el Partit Popular degudament catalogades. És un xicotet pas, però és una manera també de demostrar que estem començant a caminar. I per això els demana el vot, per a que des d'aquesta cambra realment ens posem del costat d'aquelles persones que de manera altruista han estat tots aquests anys lluitant per la defensa del territori, lluitant David contra Goliat, contra gent molt poderosa que volia destrossar-nos els nostres paratges, i perquè d'alguna manera les nostres paratges, les nostres zones més estimades del País Valencià puguen estar una miqueta més protegides, i en aquest cas que el paratge del Saladar de Xàbia puga estar una miqueta més protegit. Per això es demana el vot a favor d'aquesta modificació legislativa. Moltes gràcies.